havia una família d'ossos que vivia en una cabana enmig del bosc. El pare ós, la mare ossa i el seu fill, un osset petit. Cada dia, en parataula, posaven un plat pel pare, un plat per la mare i un de petit per l'osset. Un dia, una nena molt maca que es deia Rínxols d'Or i que tenia els cabells rossos i molt arrissats va anar al bosc a collir flors. Tris, tras, va caminar molt. Va veure la cabana i va entrar. Però no hi havia ningú. «Oh, que bonica!», va exclamar. I ho va tafanejar tot. Va veure una taula amb 3 cadires. Volia seure's a la més gran, però no li anava bé. Renoi, la de la mare ossa tampoc no li anava a la mida. Llavors va veure un balancí petit. Era de l'osset. I... benzim, vinga a gronxar-se. Que divertit! Però... el balancí es va trencar. Rínxols d'Or va continuar tafanejant. Volta cap aquí, tomba cap allà, es va trobar dintre de la cuina. Va veure la taula parada amb tot de coses bones. Ui, quina gana li va venir! I va tastar-ne una mica de cada plat. En arribar al plat de l'osset va exclamar: «Sí que és bo!» i va deixar el plat ben escurat. Després de menjar li va venir molta son. Pujà al pis de dalt. Hi havia 3 llits. Un de molt petit per l'osset. Era ben bé de la seva mida i s'hi va dormir. Van arribar els ossos i van veure la casa regirada. El tall dels plats mig menjat i el plat de l'osset ben escurat sense ni una mica de farinetes. El pare ós i la mare ossa cridaven molt fort: «Algú s'ha assegut a la taula! Algú s'ha cruspit el nostre tall!» I l'osset petit no parava de plorar perquè volia les seves farinetes. «Gronxa't una mica», li va dir l'ossa. «Ja te'n preparo unes altres». Però el balancí era trencat i l'osset encara va plorar més fort. «Vull les farinetes, vull el meu balancí!», cridava. I tot plorant, va córrer cap al pis de dalt. Va veure els llits desfets amb els llençols per terra i aleshores va mirar el seu llit. «Oh, mireu!», exclamà. «Hi ha una nena molt maca al meu llit». Els 3 ossos se la miraven. Ell es va espantar molt i va fugir. Corria bosc endins mentre l'osset cridava: «Rínxols d'Or, t'has deixat els mitjons!» L'osset els hi ensenyava tot fent-li: «Adéu!»